La següent pràctica, Java Swing, crearem una aplicació d'escriptori amb Java i per mantenir una base de dades de MySQL. Quin programari fem servir? Windows 11, JDK 20, l'editor Apache NetBeans, versió 18, la eina Ant per construir el projecte, Eclipse Link, és la llibreria JPA per connectar, per lligar el projecte amb la base de dades, Java Swing, com per editar, per fer les vistes, i la base de dades que fem servir és MySQL versió 8. Quina és la finalitat d'aquest projecte? És mantenir la base de dades MySQL que es diu compres. Aquesta base de dades tot just té dues taules, que és proveïdor i despesa. El proveïdor pot tenir moltes despeses, en canvi una despesa pertany només a un proveïdor. És una relació de U a N. El que volem al final és que ens aparegui una finestra, una vista com aquesta. Aquesta seria la de proveïdors, que hi ha una taula amb els noms, amb l'ID i els telèfons dels proveïdors. I aquí a la dreta un botó per inserir nous proveïdors, que inserirà els que posem aquí en aquests camps de text, l'ID, el nom i el telèfon. Una vegada inserim, se'ns col·locarà el nou proveïdor a sota a l'última fila de la taula de proveïdors. Primer que tot, crearem un projecte compres. Obrim NetBeans, anem a File, New Project, Java with Ant, Java Application, Next. Aquí li posem el nom, compres. Aquí, Create Main Class, li diem que no, ja ho farem després. Finish. Ja ens ha creat el compres, aquí a projectes, ja tenim compres, que de moment hi ha un paquet que és el Default Package i les llibreries que només hi ha el JDK 20. Ara, segons el nostre guió, hem de descarregar el MySQL Connector Java. Això ho fem d'aquesta pàgina d'aquí. Molt bé. Obrim la pàgina i tenim ja el connector Java 8.1 i ens diu quin sistema operatiu volem. El desplegable ens diu aquí Platform Independent. Platform Independent hi ha dos arxius comprimits. Puntar, que és per Linux, i un zip, que és per Windows. Descarreguem aquest. Aquí, no thanks, just start my download. S'està descarregant. Aquí, mostrar en carpeta. Ja ho tenim aquí. Obrim, botó dret, obrir.
I el que ens interessa és aquest, el punt jar. Aquest punt jar el copiem i el guardem, per exemple, a documents. El podem guardar allà on vulguem. Aquí. I com que ja el teníem guardat, li dic reemplazar. Això ho podem tancar. Què més hem de fer? Hem d'afegir les llibreries al MySQL Connector, que és el que hem descarregat, i l'Eclipse Link. Anem a compres, a llibreries. Primer que tot fem el Add Jar Folder, aquí Add Jar Folder, i anem a documents, i és aquest, MySQL Connector, li diem que sí, Open, ja se'ns ha afegit la llibreria MySQL Connector. Llavors, l'altre, aquí, Add Project, i se'ns obre aquesta finestra, no, aquí Cancel, Add Library, i aquí busquem l'Eclipse Link. Aquí, Eclipse Link, que és aquest, Add Library. Les llibreries ja els tenim inserides. Ara cal fer la unitat de persistència. NetBeans, sobre del projecte compres, botó dret, new, i entity, no, persistence unit, unitat de persistència. El nom que posarem serà unitat persistència. La llibreria és Eclipse Link, create. Si poséssim drop and create, cada vegada que fem servir l'aplicació borra tots l'anterior. O sigui, només ens interessa a nosaltres create. Database connection, quina fem servir? Fem servir compres, que ja la teníem, és aquesta, que posa compres. Sí, finish. Aquí hi ha les dues formes, el design i el source. Si obrim source, és un .xml i quina és l'string per obrir la base de dades MySQL, que és aquest, localhost, el port, compres, i l'user, root, el driver és aquest, com MySQL, aquest d'aquí, i el password, i la forma és create. Perfecte. Ja hem fet la unitat de persistència. Ara toca fer els models. Hem de fer models. Com ho farem? Primer crearem un package nou que es digui models. I això ho farem aquí. Anem aquí sobre el projecte compres, botó dret, new, Java package. Aquí, Java package. Li diem models. I finish. Perfecte. Ara, sobre el package models, new, entity classes from database. Ens diu que hi ha dos tables,
dues taules a la base de despeses i proveïdors. Volem seleccionar les dues perquè ens formi els dos models amb els que treballarem en l'aplicació. Li diem add all i next. Aquí next i finish. NetBeans ja ens ha creat els dos models, que és 3, perquè hi ha la relació de UAN i per això ens ha fet aquest el de despesa .primary key, PK. Si obrim despesa en proveïdors, per exemple, que hi ha els atributs que són les columnes, estan relacionades i són les columnes de la base de dades, que és la columna ID, la columna nom i la columna telèfon. Aquestes columnes els relaciono amb uns atributs d'aquesta classe, de la classe proveïdor, i és un integer, un string i un altre string que és el telèfon. I hi ha un constructor buit, un constructor que té com a argument l'id i els gets i el set. GetID, setID, getNom, setNom. El mateix per despesa. Ara, el següent que hem de fer és els controladors. Anem a compres, sobre compres, el projecte, new, i aquí JPA Controller Classes from Entity Classes. Ja ens marca els dos models que tenim. Li diem add all, next, projecte compres. El package no és models, ens interessa el package que no l'hem creat. No, primer hem de crear el package. Cancel·lem. Primer crearem el package controladors. Aquí, sobre compres, new, Java package, li diem controladors. Finish. I ara, sobre controladors, botó dret, controladors, botó dret, new, i aquí JPA Controller Classes from Entity Classes. Ara sí, anem bé, li diem add all i next. I aquí controladors, el package ens l'ha agafat, finish. Si mirem aquí a controladors, què ens ha fet? Ens ha fet el controlador per despesa i per proveïdor. Si obrim el proveïdor JPA Controller, i si mirem, aquí podem mirar-ho, però ho podem mirar-ho aquí en el navegador, els mètodes que hi ha. Hi ha el create, que insereix un proveïdor. Create té com a argument, si ho mirem aquí, create té com a argument un objecte proveïdor. Llavors insereix aquest objecte proveïdor a la base de dades. Destroy, que és per eliminar, edit, per editar, és un update del proveïdor, el find proveïdor, aquí els tenim tots, el find proveïdor, que ens troba el find proveïdor, on el tenim destroy, aquí, find proveïdor entities, ens retorna una llista de proveïdors, ens retorna una llista de proveïdors. I aquí els tenim tots. Repassem com tenim el projecte, compres. Primer package que trobem és el controladors, on hi ha dos classes, despesa JPA Controller i proveïdor JPA Controller. Després hi ha un altre package, que és el metainf, on hi ha el persistence XML, que és
el fitxer que és amb la unitat de persistència, que és aquesta unitat de persistència, el fitxer creat. El package models, on hi ha la despesa Java, que són els pins, i el proveïdor Java, que ja hem comentat. Per exemple, el proveïdor Java, que hi ha els atributs que estan lligats a la base de dades, en les columnes de la base de dades, hi ha els gets i els sets. Després hi ha les llibreries, que és el MySQL i l'Eclipse Link i el JDK Bin. Sobre el projecte compres, no estem. Ara, new JFrame form. El nom li posarem vista proveïdor. El package ja l'agafarà per defecte, finish. Això aquí el que mostra és el disseny de com serà a la vista. Aquí només hi ha un JFrame, que és aquest, buit. El fem més gran, fins aquí el màxim, i aquí igual, fins al final. Què podem fer? Dos panels, un horitzontal, així, fins al màxim, i un altre que serà vertical. Fem més gran, així, i fins al final. Aquí en el Navigator ja veiem que a dins del nostre JFrame hi ha un JPanel 1 i el JPanel 2, no hi ha res més. Aquí és el disseny, i si mirem els sous de la vista proveïdor, què veiem aquí? Que extens Javax Swing JFrame. I aquí hi ha un constructor que l'únic que fa és init components, inicialitzar els components. Els components que anem posant en el disseny. Si volem mirar què hi ha com a component, ens mostra això, que no hi ha res. No hi ha botons, no hi ha cap taula, que és el que nosaltres ara, a partir d'ara, farem. Què més hi ha aquí? Hi ha el main. El main és per on comença la vista, i el que fa que amb el mètode run diu que la vista proveïdor set visible true, que es vegi. Molt bé, guardem. Executem. Ens diu perquè no hi ha classe principal, no? Diu select the main class principal com a vista proveïdor. Li diem que sí, aquesta serà vista proveïdor, serà la classe principal. I el que ens mostra és això, o sigui, res. Els dos panels no es veuen. Però això vol dir que va bé, la cosa va bé. Ara anem al design altra vegada, i aquí posarem la taula, que la tenim aquí en el palet. Palet, aquí hi ha els panels, els labels, els botons, table, està aquí. Posem una table, l'arrastrem fins aquí a sota del panel 1, la posem fins al màxim, fins aquí, i igual per baix. Aquí el nom és JTable1, però a nosaltres no ens interessa, perquè aquesta taula, aquest component, tindrà codi. Necessitem el nom de la variable, i per això anem a code, i en més de JTable1 li posarem JTaula. I quin tipus de variable? Variable modifiers, aquí posa private, però a nosaltres ens interessa que sigui estàtic, perquè el context de la nostra
el nostre codi és estàtic. Què més? Properties de la taula, properties, aquí el model, anem als 3 puntets i aquí veiem que hi ha 4 taules. L'última l'esborrem, en tenim 3. Títol 1 ens interessa que sigui ID. I el títol 2, igual, aquest li posem nom. I el títol 3 li posem telèfon. I quin tipus d'objecte? String. I aquest igual, string. Totes 3 columnes seran string. Què més aquí? Els rows, que són les files, no? 4 vol dir que hi haurà 4 files buides abans que comenci els nostres resultats. Aquí posem 0. 0, columnes 3, ok. Això ja ho tenim. Ara començarem el codi. Anem a source. Això de l'init components, ja ens ha posat aquí baix, ja ens ha posat la taula. La taula que aquí els 3 noms de les columnes, el jtaula, però això, com que no ens interessa, posem aquí almenys i queda tot sense visió. Nosaltres què volem fer? Anem al constructor i li diem que el que volem és mostrar proveïdors. I això és el que volem que faci, mostrar proveïdors. Com serà aquest mètode? Aquest mètode serà com aquest que... No, abans que res, hem de posar 3 variables, que són 3 variables globals, aquí a dalt de tot, de la classe vista proveïdor, que són aquestes 3, que és un string, que és la unitat de persistència, que la nostra li hem anomenat unitat persistència, l'Entity Manager Factory, que li anomenem factoria, que és de la classe persistents amb el mètode aquest i amb la unitat de persistència nostra. I què més? El proveïdor JPA Controller, que té com a argument la factoria i que és la classe on hi ha els mètodes de create, de find, o sigui, d'inserir, d'actualitzar la base de dades. Aquí faltaran els imports, add import, i aquí un altre add import, i aquí també add import, i ja està. Doncs recordem, aquí en el constructor hi posem, després d'init components, mostrar proveïdors. Com serà aquest mètode? Doncs mostrar proveïdors serà com aquest. Primer els imports, add import, add import, add import. Com serà? Primer que tot, creem una llista de proveïdors, d'objectes proveïdor, que li diem proveïdors, i que és un array list. Aquesta llista buida l'emplenarem amb el mètode del controlador proveïdor, el mètode find proveïdor entities, que agafarà tot el que hi ha a dins de la base de dades de proveïdors. I afegirem els proveïdors, aquests proveïdors, els afegirem a la nostra taula. Com ho farem? Afegir proveïdors a la taula. Té com a argument una llista de proveïdors i té la JTable, aquí faltarà
un import, add import, i aquí faltarà un altre import. Com ho afegim? Com afegim aquests proveïdors? Els afegim a la nostra taula. Fem un for que per cada proveïdor P a dins de la llista de proveïdors, a la nostra taula, getModel, afegir addRow, i què afegim? Afegim el proveïdor getID, el proveïdor getNom i el proveïdor getTelèfon. Amb això, en principi, guardem i li diem run. En principi veuríem ja la llista, aquí la tenim, la nostra llista de tots els proveïdors que hi ha, o sigui que funciona correctament. Fins aquí la primera part d'aquest tutorial. A la segona part hi afegirem un botó per inserir nous proveïdors. A part d'això, explicarem la manera per anar a una altra vista, a una segona vista, que en aquest cas serà la vista de les despeses. I fins aquí ja sabeu que tot el codi està comentat i està escrit a la pàgina de 3avis.cat.